Bueno, mi nombre es Ebu Jamé. Vengo aquí, casi estoy familiarizado con el club de feina. Em dic Núria i estic aquí al Club de la Feina perquè m'he quedat a l'atur i llavors estic fent cursos i estic en el Club de la Feina per veure si puc trobar alguna cosa. Pues aquí a la granja venim i tenim unes aules en el qual ens donen uns cursos, sigui de reconeixement de les rets, sigui d'anglès. Vull dir, tenim uns ventalls molt oberts a fer activitats que a fora ens costarien bastants diners i aquí dintre, per sort, gràcies a l'Ajuntament i els col·laboradors, ens ho fem gratuïtament. El club nos ha facilitado de verdad la posibilidad de acceder en los equipos de informaciones y eso no es bastante para nosotros porque buscamos algo que no hemos encontrado aún, pero es bastante. Sabemos que desde aquí podemos conseguir la vía para el empleo futuro. Sí, hi ha un recolzament molt important per a persones que ens ajuden moltíssim i estan a sobre nostra i a més t'aixequen la moral perquè sempre diuen endavant que vinga, que podreu, que segur que d'aquí traureu alguna cosa, insistiu, veniu cada dia. Vull dir, hi ha un recolzament per part de l'equip que és fantàstic. A partir de eso, me estoy planteado siempre a buscar el curso que va con mi perfil. És una insistència cada dia, cada dia. Ara has de ser tu la persona que vinguis aquí i facis la tasca. I si tens algun dubte, tens les persones que es recolzen, que t'ajuden a buscar la informació o t'ajuden a ampliar el teu camp de visió, que a vegades és molt petit. Bueno, yo recomendaré a amigos que usen ese servicio para tener más acceso en el mercado laboral. Tener más contactos y estar abierto y preparado al mercado laboral. Si estàs en un grup de gent, a les redes socials i estàs buscant feina, doncs jo potser mirant la meva feina puc trobar el meu company que digui: "Ostres, mira, tu et dediques a la construcció, doncs mira, aquí demanen gent per la construcció, que vingués aquí perquè el grup de gent que fas és molt positiu i a més que t'aixeca la moral actualment."